D'una sola trobada em van sortir 2 amors. Els 3 cors tremolosos van fer sonar una melodia dolça. Em dic Kyosuke Kasuga. Tinc 15 anys. Estic a la flor de la vida. Vas pujar al meu cupè i llavors els pneumàtics van grinyolar. Per mi eres una desconeguda, per on vas impactar. Abans que arribi l'estiu, corre. Em vaig desfer de les ombres que sempre m'empaitaven. Adéu, passat. I tu em vas dir tant me fa cap on, però corre, sisplau. Ens vam trobar a l'autopista i quan vaig entrar a veure el port em vaig adonar que era teu el meu cor. Porta'm al teu costat a la riba de l'estiu i t'oferiré un dolç petó. Les nits al teu costat a la riba de l'estiu. La mirada que em vas tornar era una mirada d'amor. Porta'm al teu costat a la riba de l'estiu i t'oferiré un dolç petó. Les nits al teu costat a la riba de l'estiu. La mirada que em vas tornar era una mirada d'amor. Kimagure Orange Road. Un petonet de llimona per aquella noia. A veure, de què em volies parlar? Bé, de fet, en realitat... Des de la primera vegada que et vaig veure en aquelles escales, vaig saber que m'havia enamorat de tu. O sigui, que era això? Madoka. Kyosuke. Madoka. No m'ho crec. A mi no m'enganyes, Manami. Esclar que ho saps. No em burxis, que no sé res. Deixa de pensar en això i Pots saber ajuda'm per què feu tant xivarri de bon matí? Tranquil, no passa res. No té res a veure amb tu. Doncs això, com que diuen que els petons tenen gust de llimona... És que Els dius petons? cada cosa, tu també. Va, admeta-ho, no siguis dolenta. Jo no sé res. Kyosuke. Pel que es veu, ahir vas fer servir els poders. Què?
Sí. Mira, noi, la intenció potser era bona, però si la tornem a pifiar, els de les mudances es faran d'or gràcies a nosaltres. Sí, ja ho sé. Has sigut tu la que ho has xerrat, oi? Kurumi, no vull que diguis mentides. No podies callar, val més que et preparis. Pare, ets un mentider! Has dit que em guardaries el secret! Sí, ja ho sé, però és que... Gingoro, on vas? No te'n vagis! Ara és hora de menjar i aquí es menja quan toca! Només faltaria! Això no es fa. No feia falta que el pare m'ho recordés. Ho sabia de sobres, que no havia de fer servir els poders. Va! Faig tard! Yukawa. No penso deixar que em torni a pagar. No pateixis. Què? Tranquil, el professor encara no ha arribat. Jo cada dia passo per aquest passadís a aquesta mateixa hora. I aleshores, al cap de 30 segons, apareix el professor per aquestes escales. Ho veus? Confirmat. La Yukawa és un encant. Vaig pensar que, segurament, havia passat que el dia abans estava de mal humor. I em vaig proposar que faria tot el possible perquè no haguéssim de marxar d'aquella ciutat. Es pot saber a qui saludes, tio? Ai, mare... Fa calor, La veritat és que no tenia ni la més mínima idea del que li passava pel cap a la Yukawa. Molt bé! Aquí en domini! Ara li toca a ella! Va, vinga, aquí! Passa-me-la! Sí, molt bé! Vinga, aquí! Som-hi! És la Sugimoto del grup B. A veure, segons les dades de l'any passat, feia una 78 de pit. Ara, com a mínim, deu fer una 80. De primera, veig que es desenvolupa molt bé. Molt bé, sí! Molt bé, ha tingut una puntuació de 9,3. Déu-n'hi-do! I la següent és la Madoka Yukawa. Som-hi, aviat li tocarà el torn al nostre equip. Però, i la puntuació de la Yukawa? M'estimo més passar de la gent rarota. Au, va, que hem de fer un partit. Anem! Ho has fet tan bé? Sí, de primera. Es nota que t'entrenes amb l'equip de gimnàstica.
seva actuació era tan impressionant que, sense adonar-me'n... Acaba l'exercici fins al final. Quines penques. Ella sempre ha de fer el numeret. Mira que és mala dura. Tot i això, jo, sense adonar-me'n... Ai, ai, ai... Endavant, que no te Que no te la l'emprengui! prenguin, vinga, noi, passa-me-la! Vinga, corre, corre! Endavant! Molt bé! Així, noi, així, molt bé! Kasuga, a veure què fas! No us decebré! Et veig molt segur, noi. Però, tot i així... Molt bé! Un minut pel final del partit! Estic molt cansat. Kasuga! Va, dóna-li la volta al marcador! Vinga, Kasuga! No ens fallis! Confiem en tu! Encerta-la, va! Ai! Ai, la Yukawa està mirant. Si ara aconseguís donar la volta al marcador, podria ser que el meu somni es fes realitat i que deixés de ser un somni. És clar, si fes servir els meus poders sense que ningú se n'adonés... Però... Si fes servir els meus poders sense que ningú se n'adonés. Però recórrer els poders per quedar bé... No ho sé. Em sentiria com si estigués enganyant la Yukawa. Final del partit! Ben mirat. Hauria d'haver fet servir els poders. Vaja, però si és el germà d'aquell parell de xerrameques, què passa? Que està deprimit o què? A Yukawa, m'agradaria saber quina cara hauria fet. No pot ser. Si no em vull enganyar, haig d'admetre que està força bé. Ah! Ostres, és una monada! La veritat és que és guapo. Primer curs, grup C.